Aquest dimecres s'ha reunit el patronat de la Fundació Escodi. A la trobada s'ha fet un repàs a l'activitat de l'Escola de Comerç a Terrassa, un centre especialitzat en el sector comercial amb més de 10 anys d'experiència. La reunió ha estat presidida per l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart, vicepresident també del patronat. El balanç que s'ha presentat ha estat molt positiu, sobretot pel que fa als alumnes de l'escola. I és que, segons les dades que ha presentat l'Escodi al llarg d'aquesta reunió, fins al 80% dels titulats troben feina en menys de 6 mesos i la majoria ho fan dins del sector comercial.